Hola, bona vesprada. Malestar al Marín de Barraquetes pel que consideren una falta important de presència policial en els carrers. L'alcalde Jordi Sant Jaime ja ha fet arribar les seues queixes a Sueca. El detonant va ser el que va ocórrer el passat 7 d'octubre, dia en què es va commemorar el 8è aniversari del Mareny com a entitat local menor i s'inaugurà el nou ajuntament a la Casa Caroig. Segons Sant Jaime, eixe dia no es va destinar cap agent al Mareny, tot i que s'havia demanat amb la suficient antelació. D'eixa manera, la comitiva integrada per autoritats i veïnat va desfilar sense que cap persona s'encarregara de tallar i regular el trànsit. El trajecte comprès entre l'església i el lloc on anava a disparar-se la mascletà es va realitzar sense policia i fins i tot el propi alcalde hagué de retirar les tanques instal·lades amb motiu de la disparar. A més, la zona on es van ubicar els jocs infantils tampoc estigué degudament assenyalada. Esta queixa, feta des del Mareny, es produeix només uns dies després que l'Ajuntament de l'entitat local menor haguera demanat assumir la gestió dels seus propis impostos, una reclamació que asseguren compta amb el vistiplau de la Diputació de València. Sant Jaime reclama que s'acomplisca el conveni vigent entre l'administració marenyera i la suecana, que regula, entre altres aspectes, el funcionament de la policia a la pedania. Canviant d'assumpte, com molts de vostès sabran, este dissabte es complixen 25 anys de la pantanada de Tous. Sueca Televisió vol recordar ara aquella tragèdia que va marcar la vida de moltes persones de la Ribera. Este divendres us oferirem un reportatge especial dins del programa La Nostra Terra, en el que, entre altres, parlarà el que aleshores era l'alcalde de la ciutat, Alfredo Guillem. Sembla que fora ahir, però han passat ja 25 anys de la major catàstrofe que ha patit mai la Ribera. El 19 d'octubre de 1982, les pluges foren tan intenses aigües amunt del Xúquer que l'endemà la presa de Tous no pogué resistir més. El que va ocórrer després, molts ja ho sabem. Els qui no, els més joves, han sentit parlar en més d'una ocasió d'aquells fets que ara se commemoren. Sueca no va ser un dels pobles més afectats. Tot i això, així, aquells dies sí es preneren algunes decisions que han passat ja a la nostra història. L'aleshores alcalde, Alfredo Guillem Contreras, ha recordat 25 anys després per a Sueca Televisió com des de l'Ajuntament es va actuar en aquelles fatídiques jornades. Reviurem com es va volar amb dinamita la via del tren, com els magatzems de la cooperativa serviren de centre de distribució de roba i menjar per a les zones més afectades, o com molts suecans no ho dubtaren a l'hora d'ajudar els principals damnificats. Això serà este divendres al programa de reportatges La Nostra Terra. Més coses, la Diputació de València ha destinat enguany a través de la campanya Retrobem la nostra música un total de 60.300 euros a 14 societats musicals de la comarca. Pel que fa a Sueca, la Unió Musical ha rebut prop de 5.000 i l'Ateneu prop de 6.000. L'objecte d'aquestes ajudes en els dos casos són les activitats de l'Escola d'Educants, la banda, el cor, l'Orquestra Simfònica Juvenil i material instrumental i informàtic. L'Escola de Música José Serrano també ha rebut 600 euros. Per últim, la Diputació ha destinat 1.800 més per a l'Orfeó Sueca. I des de 1826, cada penúltim diumenge d'octubre, celebra el Domun, un dia en què l'obra pontifícia de la propagació de la fe promou la cooperació missionera entre totes les comunitats cristianes. D'esta manera, este pròxim diumenge, dia 21, molts xiquets i xiquetes de Sueca tornaran a eixir al carrer amb vidrioles, a la recerca d'unes ajudes econòmiques que posteriorment seran ingressades al Fons Universal de Solidaritat. Este òrgan gestiona les col·lectes realitzades a tot el món, de manera que, per una banda, quede clar el caràcter universal de la cooperació missionera i, per altra, es faça efectiu el compromís comú de totes les esglésies del món en el suport a l'evangelització dels pobles. Enguany, les obres missionals pontifícies han emprat el lema «Feliços els que creuen», amb el que pretenen significar que la principal labor evangelitzadora de l'Església passa per suscitar la fe entre aquells que, sense veure, puguen creure, evocant així l'encontre de Tomàs amb Jesús ressuscitat. El diumenge del Domun d'enguany servirà també de preparació per a la celebració de la beatificació dels 498 màrtirs espanyols, dels quals més de 60 foren missioners.
I als esports cal parlar avui de la participació del suecà Paco Márquez en el campionat del món de triatló en la distància Ironman. Al Hawaii, Márquez va aconseguir acabar la prova amb un temps de 10 hores, 34 minuts i 18 segons. El suecà creuà la meta al lloc 584 de la cursa i al 95 del seu grup d'edat, després d'una remuntada de quasi 1.000 llocs des que eixira de l'aigua. Impressionant. Els recordem les distàncies perquè es facin una idea de la duresa d'eixa prova. 3.800 metres de natació, 180 quilòmetres en bicicleta i, per acabar, si no en teníem prou, 42 quilòmetres més, és a dir, una marató de carrera a peu. Quasi res. Bé, nosaltres posem el punt i final a este informatiu una mica menys cansaets que Paco Márquez i els emplacem a un nou noticiari. Això serà el dijous. Que ho passem bé. Adeu.